Ha dividida en dos parts. La primera part la vam encarregar a la Laura Chaqués. La Laura va estar amb nosaltres, si no recordo malament, el 25 de febrer, a la jornada, vam fer una jornada bastant completa sobre la llei de transparència ja al febrer, i la veritat és que va quedar molt ben valorada i ella ens fa una interpretació, bueno, ens dona una mica la visió d'aquesta part de bon govern, aquesta part de governança que és molt important. La Laura és professora de la ciència política de la Universitat de Barcelona i investigadora adscrita a l'Institut d'Estudis Internacionals. Té molts estudis de recerca, té publicacions, és una persona que el tema el domina molt, ja l'hem tingut en una sessió anterior. Jo crec que us deixarà molt clars molts conceptes d'aquests que sembla que la llei només es digui que la transparència, però hi ha més coses, moltes més coses al darrere, que canviarà la nostra cultura i la nostra manera de fer, segur, definitivament. Per tant, vull dir, jo crec que una part la Laura us l'enfocarà. Farem una pausa i després de la pausa tindrem a la Clara, Isabel Velasco Rico, que és professora lectora de dret administratiu acreditada agregada de la Universitat Pompeu Fabra i és consultora dels estudis de dret i ciència política de la Universitat Oberta de Catalunya. També la Clara ha estat amb nosaltres, ha fet diferents jornades, també té un nivell de comunicació molt bo. Crec que resoldrem dubtes. De tota manera, així com en altres sessions hem deixat que preguntéssiu en el moment en què vosaltres volguéssiu preguntar, el que hem vist és que això, amb l'afluència de preguntes, ens condicionava molt que poguéssim explicar tot el que s'havia d'explicar. Per tant, el que farem serà fer les preguntes al final de la ponència, Laura? Perquè si no, el que ens passava és que tantes, clar, això genera tant interès que millor si ens quedem després a fer preguntes que no pas que anem interrompint, perquè si no, no acabem de fer d'explicar els continguts que havíem d'explicar. Bé, no m'enrotllo més. Laura, quan tu vulguis. Perfecte, gràcies, Sílvia. Molt bé, doncs, com ha dit la Sílvia, a mi se'm va encarregar que us fes aquesta primera hora de presentació sobre les lleis de transparència, una mica doncs, posar en context el que signifiquen les lleis de transparència, quins són els seus objectius, quines són les seves justificacions, situar-ho una mica en el context mundial, saber una mica com s'ha regulat això a d'altres països i on estem nosaltres en relació a aquests països, les causes d'aquesta regulació, o sigui, per què ara estem regulant la transparència i el dret a la informació. I després el que farem, i bàsicament això és l'esquema de la presentació, el que farem és veure les quatre dimensions bàsiques que tenen totes les regulacions existents en tema de transparència. O sigui, si analitzéssim les 100 regulacions més o menys que existeixen a l'actualitat, doncs quines serien les dimensions bàsiques, no? que nosaltres trobaríem. Llavors, la història que jo us presentaré, o aquest context, no? Comença a Suècia a finals del segle XVIII, que és el primer país que regula això de la transparència i uneix el dret a la informació amb el dret de la llibertat de premsa, i això ho fa a finals del segle XVIII, és el primer país que ho fa, i no hi ha cap altre país que reguli això fins després de la Segona Guerra Mundial, que són els Estats Units. A partir d'aquest moment hi ha una segona onada de lleis de transparència, però com veieu en aquest gràfic el que vol representar és doncs, el com s'ha anat regulant això al llarg del temps. I la idea bàsica que nosaltres veurem és que les lleis de transparència i el dret a la informació és una qüestió que de forma massiva no es comença a regular fins al segle XXI a la majoria dels països. Però hi ha precedents molt importants, especialment a les democràcies més avançades i especialment als països escandinaus. De fet, aquest esquema, aquesta línia en el temps, com us dic, comença a Suècia i acaba amb nosaltres. Nosaltres som l'última democràcia avançada que regula el dret a la transparència. Com sabeu, a Espanya es fa el 2013, la majoria de les comunitats autònomes segueixen el carro i ho fan el 2014. Llavors, de què va això de la transparència? Quin és l'objectiu de forma genèrica? Doncs significa, bàsicament, que els governants, que les administracions públiques, que aquells que estan dintre del que tradicionalment s'identifica amb l'Estat,
obren les portes i ens donen informació. Donen informació cap a la ciutadania i donen informació a les organitzacions, privades. No? Llavors, això, si vosaltres us llegíssiu el preàmbul de les més o menys 100 lleis que existeixen, cada una d'aquestes regulacions us justifica de formes diverses. Però, bàsicament, totes elles tenen en compte la idea del per què hem de regular això de la transparència i això del dret de la informació. A totes elles es fa referència al fet que això és un dret humà, que això ja està considerat a la Carta dels Drets Humans. A l'article 19 ens diu doncs, que perquè nosaltres realment poguéssim ser lliures i exercir aquesta llibertat positiva, poder nosaltres realitzar-nos com a persones, nosaltres necessitem conèixer. Nosaltres necessitem conèixer i estar informats sobre quines són les activitats que porten a terme els nostres governants i les nostres administracions públiques. No? I per tant, el dret a la informació i la transparència estaria relacionat amb aquesta idea de que és un dret i que perquè nosaltres realment ens puguem realitzar com a persones, home, l'hem de tenir. Aquesta, de fet, és la idea fonamental que es desprèn de la llei sueca de finals del segle XVIII. Ja estava allà. Per tant, és una idea molt antiga que després es reprèn amb els drets humans i que molts d'aquests preàmbuls doncs, la tenen en compte. Fantàstic. Després, una altra idea implícita en totes aquestes lleis de transparència està relacionada amb la qualitat de la democràcia. No? I el que se'ns diu és que perquè nosaltres realment tinguem unes democràcies de qualitat, consolidem les nostres democràcies, necessitem aquesta informació. Necessitem saber què és el que fan els nostres governants. No? Perquè, bàsicament, si nosaltres entenem que la democràcia és un joc d'equilibris en el qual a nosaltres el que ens interessa és que els nostres governants responguin, per exemple, a les seves promeses electorals, si nosaltres el que volem és que en una democràcia els governants responguin a les nostres preferències, nosaltres necessitem saber, nosaltres necessitem poder avaluar cada 4 anys i avaluar com a ciutadans informats fins a quin punt aquests governants han respost amb allò que ens havien explicat, que havien prioritzat durant la campanya electoral. I això només ho podem fer de forma real, de forma efectiva, si existeix aquesta transparència, si realment se'ns està informant sobre quines són les activitats, quines són les polítiques públiques que s'han anat desenvolupant. Per tant, la idea de transparència és una idea que està íntimament relacionada amb aquest equilibri, amb aquest joc de poder, amb aquesta idea de democràcia. Això és una idea nova? No, aquí jo us he posat doncs el nom de Madison, que és normalment el que trobaríeu a qualsevol dels escrits, dels manuals, dels texts que us explicarien aquesta regulació sobre la transparència, i us he posat també per posar de manifest que, òbviament, això no és cap idea nova, que és una idea doncs, que a la filosofia política doncs, s'ha discutit durant molt de temps i que és una idea bàsica de la democràcia. Perquè la democràcia funcioni, nosaltres hem d'estar informats. Nosaltres hem de tenir aquesta capacitat per poder avaluar aquest principi que en anglès és molt fàcil d'identificar i que es diu accountability, que segur que us l'han posat o l'heu sentit, no? Aquesta idea de exigir responsabilitats als nostres governants. I això, per tant, si us llegíssim el preàmbul, també estaria implícita aquesta idea. Però, òbviament, jo crec que si us hagués preguntat al principi doncs, per què es regula això de la transparència i això del dret de la informació, la majoria de nosaltres haguéssim dit, home, per controlar la corrupció. No? Està íntimament relacionat amb aquesta idea de manca de legitimitat de les institucions, polítiques, i amb la idea de que doncs la majoria de les institucions tenen un problema greu, que és el problema de la corrupció, de l'ús per part dels polítics, per part dels governants, doncs de recursos públics pel seu profit personal. No? I llavors, amb moltes lleis, sí que es justifica, o un dels detonants més importants per iniciar aquest procés de regulació de la transparència és el fet d'aquest increment de la percepció de la corrupció en les institucions públiques, la necessitat de controlar aquest abús de poder, aquest abús del monopoli de la informació, si voleu, per part de governants, per part dels membres de les administracions públiques. Què fan les lleis de transparència? Les lleis de transparència el que fan és incrementar el cost de la corrupció. El fet de que hi hagi més informació, que aquesta informació estigui al nostre abast i que estigui al nostre abast de forma gratis o a un cost molt baix,
i que tots puguem fer un control d'allò que fan els nostres governants, doncs incrementa el cost perquè és que volen fer un abús de poder. No? Llavors, quin és l'objectiu? Home, incrementem la transparència per tal de que qui vulgui iniciar aquestes activitats com a mínim li sigui molt més difícil que abans. No? És un canvi en la relació de poder. I, òbviament, totes les lleis de transparència, especialment les que estan aprovades al segle XXI, fan referència a aquest element bàsic. Un altre, que potser és el més debatut i potser és el que trobaríem de forma més irregular en totes aquestes lleis, és lligar el fet de la transparència, aquesta obertura de les administracions públiques, amb la participació ciutadana. Moltes de les lleis de transparència consideren, doncs, que obrir l'administració pública, donar més informació sobre el que fan els governants i els funcionaris, els membres de les administracions, no ha de ser una relació unidireccional. No és només un canvi orientat a obrir la finestra i ja està, sinó que el que busca és més participació. El que nosaltres busquem a través de les lleis de transparència és la interacció, permetre que no només el ciutadà estigui informat i a partir d'aquí, doncs, poder fer una avaluació d'allò que han fet els nostres governants, sinó permetre que aquell ciutadà pugui participar en totes i cada una, o en, bueno, totes no, però en moltes de les iniciatives que impulsarien els nostres governants. No és només que se'ns informi sobre els projectes de llei que pensa desenvolupar el govern, no?, de la Generalitat o el govern espanyol. També va sobre les possibilitats d'obrir canals de comunicació a partir dels quals nosaltres com a ciutadans, home, puguem dir la nostra sobre aquest projecte de llei, no? S'obri un període, doncs, de consulta pública sobre aquesta proposta de decisió, que se'ns permeti, doncs, introduir esmenes o fer propostes d'esmenes, no?, en aquests projectes. El que es busca és aquesta participació. Per què? Home, perquè hi ha una idea implícita que òbviament és molt discutible, perquè això implica una forma d'entendre la democràcia, de que amb més participació, més democràcia, democràcia més oberta, implica més eficàcia, més eficiència de les polítiques públiques, de les decisions públiques. Si obrim l'administració, si obrim el govern, si permetem que el ciutadà participi més, això tindrà com a resultats positius, un, teòricament, que hi haurà un equilibri entre preferències ciutadanes i decisions públiques, donem, obrim la porta i, per tant, permetem al ciutadà dir la seva respecte a aquelles decisions que es volen prendre, i a la llarga, home, el ciutadà, les organitzacions privades, els grups o els lobbies, doncs, home, moltes vegades tenen molta informació sobre els problemes públics. Permetre la seva entrada pot ser un factor que contribueixi a millorar el resultat de les decisions públiques, perquè qui millor, doncs, que els professors d'escola, els directors de les escoles, doncs, per dins, doncs, quines són les problemàtiques sobre la política educativa. Obrim, donem veu a aquestes organitzacions perquè ens diguin la seva respecte a aquelles decisions. Òbviament, aquesta idea no està, com us dic, no està en totes les lleis de transparència i implica una idea de democràcia o una aposta a favor de la democràcia participativa, que estaria totalment en contra el que seria, doncs, la democràcia elitista, no? Aquesta idea de que deixem els governants que prenguin les decisions i a nosaltres el rol que ens toca és cada 4 anys, doncs, prendre la decisió sobre qui ens ha de governar o no. Val? Per exemple, a la llei espanyola i en el programa electoral del Partit Popular no trobaríeu aquest lligam entre transparència i participació. El Partit Popular és l'únic que no fa aquesta aposta. No? Tots els altres partits, d'una forma més o menys intensitat, sí que ho introdueixen. Molt bé. Per tant, què busca la transparència? Què busquen? Quines són les finalitats d'aquestes lleis de transparència? Doncs incrementar el cost de la corrupció, intentar, doncs, que hi hagi un equilibri entre preferències ciutadanes i decisions públiques, promeses electorals i decisions públiques, i també, en el fons, millorar o incrementar l'eficàcia i l'eficiència de les polítiques públiques. A llarg plaç, què és important?
doncs, institucionalitzar aquesta nova forma de fer dintre de les administracions públiques. Pensem que això de la transparència és un canvi radical en el funcionament d'aquestes administracions, no? I podríem dir que si als anys 80 el canvi, el paradigma que segur que alguns de vosaltres vau viure era això de transformar l'administració cap al nou model de gestió pública, no? I tota aquesta reforma que es va impulsar, no? Ara la reforma que ens toca implementar és aquesta nova forma d'entendre l'administració com una administració molt més transparent, molt més oberta, no? I institucionalitzar unes noves regles del joc. Per tant, és un canvi molt important. A partir d'aquí, no? Això serien les finalitats, els objectius, com us dic, cada una de les lleis enfoca aquesta transformació amb més o menys intensitat en cada un d'aquests factors. L'altra pregunta interessant seria, bueno, per què ara? No? O sigui, per què, per què la majoria de països no regulen això de la transparència fins al segle XXI? Llavors, aquí teniu el mateix esquema que aquella línia en el temps, no? I simplement això us ho agrupa d'una altra manera, simplement doncs, per veure aquestes tres onades que us deia abans. No? Fins a l'any 80 el número de països que regula la transparència no arriba a 10. Entre els anys 80 i 90 hi ha alguns països que el que fan és utilitzar aquesta reforma de les administracions públiques, aquesta reforma cap al nou management, no? de les administracions, i ja introdueixen la transparència dintre d'aquesta reforma, però la majoria no ho fa, o sigui, el 70% no ho fa fins al segle XXI. El primer d'impulsar-ho és el Tony Blair, que si algú s'ha llegit les seves memòries, ell és una de les decisions de les quals més s'arrepenteix, perquè considera doncs, que això d'obrir l'administració pública va ser un caos per ell, que va permetre a tothom saber què estava fent i, per tant, atacar-lo. No? I a partir d'aquí doncs, hi ha tota una sèrie de països doncs, que ho desenvolupen. Molt bé. L'estat espanyol. A l'estat espanyol s'identifiquen tres fases, que bàsicament seria doncs, que fins a l'actualitat s'havien fet poques coses, s'havia discutit ben poc sobre el tema de la transparència. De fet, també podríem dir que hi ha tres fases, que jo us les, bueno, que aquest gràfic potser us les explica una miqueta. Vale, en aquest gràfic el que veieu és, per una banda, l'eix vertical seria totes aquelles vegades que dintre del Parlament espanyol s'ha parlat de transparència, i s'ha iniciat un debat sobre transparència, sobre corrupció, sobre la necessitat d'obrir l'administració pública. I això al llarg del temps, qualsevol tipus d'iniciativa. Llavors, com veieu, aquest debat sobre la transparència i la necessitat d'obrir l'administració pública és inexistent. És inexistent fins als anys 90. Després, a principis dels anys 90, s'obre una miqueta el debat. I de fet és la primera regulació, a l'any 92 hi ha una regulació que permet obrir els registres i els arxius, permet al ciutadà accedir a aquests arxius. Després a l'any 95, perquè hem de transposar una directiva en relació al medi ambient, també hi ha un canvi molt petitó, val? I també hi ha una mena de debat, per què? Perquè bé, tots els que ho van viure, doncs, a finals dels anys 80, a principis dels 90, tots sabem doncs, que va haver un increment o una... Sí, un increment dels escàndols polítics relacionats majoritàriament en aquell moment doncs, o relacionats amb el Partit Socialista Obrer Espanyol. No? Llavors també s'obre una mena de debat en aquell moment sobre la corrupció, però no es fa res, no hi ha una altra resposta. Segle XXI s'inicia un altre cop el debat, especialment vinculat a la Unió Europea i a la necessitat de transposar directives europees, però no és fins a l'actualitat que fem alguna cosa. I aquí, si us llegiu el PowerPoint, us he fet una mica de resum d'aquesta evolució. Però la idea bàsica seria doncs, que fins a l'actualitat no fem massa cosa. Per què? Perquè quines són les causes del canvi? Si us llegíssiu més o menys el que s'ha escrit sobre el tema, amb més o menys intensitat, els diferents autors us parlarien d'aquests cinc factors. La societat civil, les organitzacions internacionals, per tant els factors internacionals, canvis en l'opinió pública, respecte especialment vinculats a la corrupció,
los partidos políticos y las nuevas tecnologías. Y entonces, el que es muy importante, o una de las cuestiones que hauria de quedar clar, es que y que todos los autores os posarien de manifest, es que las nuevas tecnologías, el fet doncs, que hi hagi internet, el fet de que cada vegada més nosaltres ens comuniquem a través de estas nuevas formas de comunicación digital, son un instrument muy importante que permiten agilizar aquest canvi, aquesta transformación que va més transparencia, pero en cap cas son la única causa per la cual es desenvolupen aquestes lleis de transparència. De fet, un dels objectius de la presentació és ensenyar-vos aquesta línia del temps i posar èmfasis en la idea de que, si bé és veritat de que aquest canvi tecnològic promou una acceleració del canvi, en cap cas és la única causa, o no ens podria explicar per què molts països abans dels anys 90 doncs, ja havien iniciat aquesta transformació. Y además pensem doncs, que la mayoría de las regulaciones son abans del 2004. Twitter apareix el 2004. La mayoría de estos instrumentos que ahora nos semblen tan comunes a las nuestras vidas no se consoliden especialmente a España fins después de la primera década del segle XXI. Pero bueno, anem per parts, de forma molt esquemática. Un de los factores más importantes del cambio son, sens dubte, las organizaciones internacionales. Y dos de las más importantes son Transparencia Internacional, que de ben segur la coneixeu, y una otra que se ha especializado en l'anàlisis de las lleis de transparencia, que es Access Info and the Center for Law and Democracy, que aquí teniu la referencia a la página web. Y de fet, todas las dades que yo he utilizado para preparar esta presentación y que trobareu al PowerPoint son de esta web, que què fa? Analitza totes i cada una de les lleis de transparència i les classifica a través de diferents dimensions, que és el que nosaltres veurem al final de la presentació, sí? Llavors, però què és molt important? Per què contribueixen aquestes organitzacions a aquesta transformació, a aquest canvi de paradigma? Doncs bàsicament perquè el que fan des de principis dels anys 90 és crear dades, crear informació sobre la magnitud de la tragèdia, el problema de la manca de transparència i especialment del problema de la corrupció. Transparència Internacional, si vosaltres entreu a la seva pàgina web, us explica doncs, quins són els orígens d'aquesta organització. I, bàsicament, un dels seus impulsors o creadors era un exmembre del Banc Mundial, un senyor que havia estat implicat en programes de desenvolupament, especialment a països del tercer món, i que ell doncs, tenia molt clar que un dels problemes bàsics del desenvolupament era la corrupció. Què li mancava? Li mancaven dades, li mancava informació a partir del qual pogués cridar l'atenció, pogués informar de forma clara sobre quines eren les conseqüències d'aquesta corrupció respecte a desigualtat, respecte a la qualitat de la democràcia. Nosaltres sabem amb l'anàlisi de les polítiques públiques que un dels factors més importants per promoure el canvi en qualsevol política, quin és? Tenir dades, tenir informació, poder identificar clarament quin és el problema. Aquestes organitzacions per què tenen un rol molt important? Per què generen aquest canvi? Doncs perquè comencen a generar informació, dades a partir de les quals es pot cridar l'atenció, per exemple, dels mitjans de comunicació, dades a partir de les quals es poden classificar els països en funció de si són més o menys corruptes. Val? I això és molt important a l'hora de promoure el canvi. Són el factor determinant? No, són uns impulsors, són unes organitzacions que el que fan és promoure la transformació. Una altra de les institucions claus, la Unió Europea, i en el cas espanyol ens explicaria totes i cada una de les transformacions que es donen abans de la llei actual. Si s'havia promogut algun canvi era bàsicament perquè s'havien transposat algunes d'aquestes directives. Per què ho fa la Unió Europea? Perquè la Unió Europea el que fa bàsicament és prendre aquest rol com a impulsadora de la millora de la qualitat de la democràcia. Des de
des de l'any 2000 inicia doncs, tot un programa molt intens per incrementar el seu dèficit democràtic. Sabeu doncs, que una de les mancances de la Unió Europea i que sempre doncs, està vinculat amb el funcionament d'aquestes institucions és la manca de connexió entre aquestes institucions i la ciutadania, el seu dèficit democràtic. Coneixem molt poc aquestes institucions, coneixem molt poc el seu funcionament. La Unió Europea, per tal de d'alguna manera respondre al seu dèficit democràtic, inicia aquest programa a partir del qual què busca? Doncs iniciar una sèrie d'iniciatives entre les quals es millori la transparència i sobretot es redueixi la corrupció. Això està en el llibre blanc de la bona governança de l'any 2000 i en el llibre blanc sobre la corrupció que s'aprova fa poc. Per tant, és un altre dels factors més importants. Tercer, home, l'opinió pública. Cada vegada més nosaltres sabem doncs, que l'opinió pública identifica el problema de la corrupció com un dels problemes més importants que tenim en l'actualitat en el nostre país. Això seria aplicable en el cas d'Espanya, però també seria aplicable a altres països, especialment als països del sud d'Europa, en el cas d'Europa com Itàlia. No? Llavors, quin és un factor de canvi molt important? Home, doncs que cada vegada més un volum més important de la població identifica aquest tema, el problema de la corrupció, com un dels problemes més importants, un dels temes sobre els quals els governants han de fer alguna cosa. Llavors, aquí us he portat aquest gràfic que bàsicament resumeix les dades del baròmetre del CIS, del Centre d'Investigacions Sociològiques, que per aquells que us interessi doncs és un de les principals organitzacions que us proveeix de dades sobre l'opinió pública, i veieu que hi ha dos grans moments. Un és el moment dels anys 90, òbviament identificat amb aquests casos de corrupció dels socialistes, i un altre, doncs, els casos de corrupció actual a partir de finals de la primera dècada del segle XXI, més relacionats amb el Partit Popular. Llavors, aquesta gràfica, per una banda, indica aquesta identificació d'aquest problema com un dels problemes més importants actualment a Espanya, com un dels tres problemes, però també aquesta gràfica és interessant, per què? Perquè us diu que l'opinió pública és un factor important, però no suficient per impulsar el canvi en la regulació. Els casos de corrupció a finals dels anys 80, principis dels 90, també eren un element que afectava i que preocupava una part molt important dels espanyols, però els governs, ni a Felipe González en la seva última legislatura, ni José María Aznar a la seva primera legislatura, fan res per solucionar-ho. Per tant, són un factor important, però no suficient per donar resposta. Uns altres diríeu, home, doncs un altre factor de canvi molt important serien els propis partits polítics. Qui inicia el canvi? Qui inicia la transformació? Doncs els partits polítics que arriben al govern i que volen impulsar aquesta transformació en aquesta problemàtica. No? Llavors, aquí s'han fet estudis molt interessants, especialment des de la ciència política, que el que fan és demostrar que els partits polítics només inicien el canvi, o les probabilitats de que un partit polític inicia el canvi i proposi com una de les seves prioritats l'aprovació d'una nova llei de transparència només es dona quan veu d'alguna manera qüestionat el seu poder. Quan hi ha més fragmentació dintre dels parlaments, quan el número de partits polítics en els parlaments incrementa i d'alguna manera veu que possiblement a les properes eleccions no les podrà guanyar o haurà de compartir el seu poder amb altres partits polítics, llavors aquest problema té més probabilitats d'entrar a l'agenda. Diguéssim que els partits polítics, per molt que l'opinió pública considerés el problema de la corrupció com un problema molt important, per molt que hi haguessin ONGs i organitzacions internacionals dient que això és un problema molt important, per molt que la Unió Europea ens digués doncs, que havíem de fer alguna cosa per millorar la transparència, la idea bàsica és que, si malgrat tot això, un partit polític només prioritzarà això com un problema important dintre de l'agenda i farà alguna cosa si el seu poder es veu qüestionat. Això, més o menys, els estudis que existeixen fins a l'actualitat és el que ens demostra. Molt bé, llavors,
Un cop identificat quins són els objectius, quines són les causes i quins són els factors que poden haver promogut el canvi en aquestes regulacions, el següent pas seria identificar doncs, quines són les dimensions que trobaríem en totes aquestes lleis, a les més de 100 lleis que s'han aprovat fins al moment. I la idea bàsica és que totes aquestes lleis tenen característiques molt diferents, però qui més qui menys, totes elles tenen en compte quatre grans factors. Totes elles, per una banda, identifiquen doncs el dret de la informació, i la diferència bàsica entre elles serien aquelles que consideren el dret a la informació com un dret fonamental i per tant el tenen en compte, el regulen dintre de les seves constitucions i li donen el mateix estatus que qualsevol altre dret, i aquells països en els quals doncs, el dret a la informació es regula a través d'una llei específica però no està contemplat a la Constitució. De fet, aquí teniu un gràfic, el qual si vosaltres analitzéssiu o anéssiu aquesta web que us he parlat abans, que analitza totes les lleis de transparència, veuríeu que aquestes lleis, en quant a com regulen el dret a la informació, el podríem classificar en tres grans grups. Aquelles que sí que consideren el dret a la informació com un dret contemplat dintre de les constitucions i per tant li donen el mateix estatus, unes altres doncs, que aproven una llei, regulen aquest llei a la informació de forma clara a través d'una llei, establint clarament quins són els principis i quins són els objectius d'aquestes lleis. Com veieu en aquest gràfic, aquesta seria la majoria dels països. I després un grup de reduït de països que el que fan bàsicament és tenir en compte aquest dret de la informació però de forma fragmentada amb multitud de regulacions. En el cas espanyol podríem dir que aquest últim cas seria el cas de la Comunitat de Madrid, que és l'única que fins ara, com a mínim, no tenia una llei de transparència, a part com la resta de les comunitats autònomes, a partir del qual es tenia en compte aquest dret a la informació. Hi ha diverses lleis que ho consideren, però no es regula de forma clara. A Espanya, doncs, el dret a la informació no té el mateix estatus, per exemple, que el dret a la privacitat, no? I això, òbviament, afecta a com hem d'entendre quin és el més important, si la privacitat en relació a les dades, no? La informació de les dades que poden existir, o el dret a la informació. Però a totes les lleis, òbviament, un dels elements essencials serà doncs, això, com es regula, com es contempla aquest dret a la informació. Una altra de les qüestions que trobaríem a totes les lleis seria l'abast, no? O sigui, quin és l'abast de la llei. Llavors, això doncs tindríem en compte sempre dos grans tipus, no? de regulació, un que faria referència a l'àmbit subjectiu de la llei i un altre a l'àmbit material. Àmbit subjectiu, home, a qui afecta la llei de transparència, no? Model ideal, model suec, més o menys, no? Que seria doncs, el model doncs, que d'alguna manera s'aproparia més al que podríem identificar com un model ideal de transparència. Qui queda subjecte a la llei? Doncs totes i cada una de les organitzacions públiques, o sigui, els governants, les administracions públiques, però també qualsevol organització que d'alguna manera rebi finançament, sigui finançada a través de recursos públics. Això que inclou? Home, organitzacions no governamentals, per exemple. En el cas de la llei catalana, si no m'equivoco, i després podeu parlar doncs, de qüestions més tècniques i específiques, doncs es considera que les ONGs que rebin més d'un 40% de recursos públics doncs, ens han d'informar sobre allò que fan. Volem saber què fan amb els nostres impostos. No? Model ideal, home, doncs totes les organitzacions haurien d'estar cobertes amb aquestes, dintre d'aquesta llei de transparència. Què passa? Si analitzéssim la majoria de les lleis, nosaltres veuríem que, home, en la seva majoria, a qui s'inclou? Doncs els governants, a la base, no?, de l'administració pública, els ministeris, les organitzacions que depenen d'ells, però generalment a qui es deixa fora? Home, aquestes organitzacions no governamentals, els partits polítics i, doncs, per exemple, les empreses públiques o a les empreses que fan provisió de serveis públics, no? Llavors,
Aquí, obviamente, tindríem un ventall de diferències molt important. L'altre element bàsic, l'àmbit material, sobre què ens han d'informar aquestes administracions públiques i, sobretot, quines són les excepcions que imposen aquestes lleis a l'hora d'informar-nos sobre allò que fan. Quin seria el model ideal? Home, que ens donessin el màxim d'informació sobre totes i cada una de les activitats que fan aquestes administracions públiques. Això què significa? Home, doncs òbviament anar més enllà de la informació que ens podrien trobar actualment en moltes de les pàgines web dels ministeris o de les conselleries, no? Anar més enllà de l'explicació de la simple estructura del ministeri i de les funcions que desenvolupa i de les persones que estan ocupant els càrrecs de màxima responsabilitat dintre d'aquestes organitzacions. Transparència no és només això, aquesta informació bàsica sobre l'estructura i sobre les persones que ocupen aquests càrrecs. Transparència, per exemple, un altre cop, en el cas de molts països escandinaus i el cas de Suècia, seria doncs, tenir accés a les agendes dels ministres, saber doncs, quines són les activitats que desenvoluparan cada dia, no? Les persones que ocupen càrrecs de màxima responsabilitat dintre del govern. Saber fins a quin punt els nostres governants s'estan reunint doncs, amb l'Amancio Ortega doncs, per parlar sobre l'estratègia comercial que es portarà a terme en els propers anys o fins a quin punt s'han reunit doncs, amb el president del Banc de Sabadell doncs, per discutir sobre la política bancària. Això ho podríem, aquesta informació la podríem tenir en segons quins països, un altre cop els països escandinaus. No? Màxima transparència seria tenir informació sobre, per exemple, doncs, amb qui interactuen els membres del govern. Teòricament, tal com està estructurada ara la llei de transparència catalana, això ho podríem tenir. Teòricament se'ns diu, en primer lloc, es regula el registre i, per tant, nosaltres podrem tenir informació sobre quines són les organitzacions que interactuen amb els diferents membres del govern i de les administracions públiques, però a més, teòricament, tal com està articulada ara la llei, també tindrem accés a les agendes i, per tant, nosaltres podrem fer un seguiment d'aquestes activitats. No? Per tant, transparència es refereix a quina és l'àmbit material, sobre què. No? Llavors, en totes les lleis trobareu diferents procediments per donar aquesta informació, i normalment es fa referència a la difusió de la informació pública o la publicitat activa, i per això es fa referència a tota aquella informació que de forma automàtica les administracions públiques ens han de donar sí o sí, sense que nosaltres l'haguem de demanar. ¿Vale? L'altre seria, i això també està contemplat a la majoria de les regulacions, seria la transparència passiva, o sigui, informació que jo puc demanar i que no necessàriament doncs, ha d'estar doncs, en obert. I després, doncs, el règim, fins a quin punt jo puc reutilitzar la informació que a mi em donen respecte a aquella informació que jo he demanat. Per tant, la reutilització. Llavors, què és important? Doncs això, doncs que a l'abast de la regulació i a l'àmbit material i a l'àmbit subjectiu doncs, varia moltíssim entre països i entre sistemes polítics i entre territoris. Diferències importants, per exemple, entre la llei espanyola i la llei catalana, com us he dit, una de les més importants seria el registre dels grups d'interès i aquesta informació sobre la interacció entre governants i organitzacions privades. Una altra de molt important que contempla la llei catalana i que no contempla la llei espanyola seria informació sobre les polítiques públiques, informació sobre els programes d'actuació de les diferents conselleries en relació a problemes específics, la possibilitat de que nosaltres puguem fer un seguiment sobre les polítiques públiques específiques. Això ho contempla la llei catalana, però a la llei espanyola en principi no es fa esment. Això simplement per posar un exemple. Això és un gràfic que simplement vol reflexar les diferències en l'abast de totes i cada una de les lleis que existeixen, de les lleis de transparència que existeixen en l'actualitat. I la idea bàsica és que
com més, o sigui, com més alt és l'índex, o sigui, el nivell 30 seria el nivell màxim d'abast, serien aquells països en els quals doncs, es dona el màxim d'informació, no només sobre qui, sinó també sobre el què. No? Però bàsicament la idea d'aquest gràfic és que existeixen moltes diferències entre països. Dos últims punts, els procediments i els controls. No? Llavors, totes les lleis doncs, tenen en compte doncs, quin serà el procediment a partir del qual doncs, se'ns donarà aquesta informació. Per tant, no és només establir qui està obligat i sobre què ens ha de donar la informació, sinó com ens l'ha de donar, perquè òbviament el com pot ser una barrera molt important a l'hora de poder accedir a la informació, a l'hora de poder garantir la transparència. Llavors, totes i cada una d'aquestes lleis, o la diferència entre aquestes lleis, estarà en quant, fins a quin punt, la informació que se'ns dona d'una forma simple, d'una forma entenedora, d'una forma que qualsevol persona pugui entendre, d'una forma immediata i ràpida, i de forma gratuïta. Què és molt important? Home, el que és important és que cada una de les conselleries ens informi sobre el seu pressupost, està clar. Però a més, home, el que és molt important és que tots siguem capaços d'entendre aquella informació sobre el pressupost que s'ha fet públic, que no ens haguem de passar doncs, tota una tarda intentant atendre doncs, els acrònims que hi ha en aquell full d'informació, que tots siguem capaços d'entendre de forma ràpida doncs, quants diners es gasten en cada una d'aquestes partides. El que és important és que tots puguem entendre de forma ràpida i de forma directa quina és la informació que ens estan donant i, per tant, poder exercir el nostre dret a la informació. Però, a més, el que és molt, molt important també és que aquesta informació, home, sigui gratuïta, que perquè jo em baixi el pressupost o la informació sobre el pressupost no, de qualsevol conselleria, això no impliqui que jo hagi de tenir un programa informàtic no, específic sense el qual doncs, jo no puc accedir a aquesta informació. No? O que determinada informació només pugui accedir si faig fotocòpies, no? Que no estigui online, sinó que jo hagi doncs, de desplaçar-me i accedir a través d'aquesta informació de forma física. Què és molt important? Que la forma, l'accés a aquesta informació sigui un accés que tothom pugui entendre, que no tingui un cost addicional i que sigui immediat. Per exemple, jo em llegia algunes de les característiques de la llei sueca i deia que algun tipus d'informació els governants estan obligats a donar-nos-la en menys de 48 hores. No? Informació sobre canvis en l'agenda, 48 hores. Vostè m'ha d'informar sobre per què s'ha reunit o per què ha fet aquest canvi en l'agenda. No? Per tant, doncs, el grau d'exigència d'aquest tipus de lleis és sumament ampli. A altres països l'opacitat és total i no existeix cap mena de regulació al respecte. Per tant, això implicarà el com, també és un dels factors més importants a l'hora d'explicar la transparència. Per últim, i ja acabem, el control, les garanties. Clar, tot això és molt important, no? O sigui, com es regula aquest dret, quin és l'abast, quin és el procediment, però òbviament què necessitem? Necessitem un controller, necessitem algú, una institució autònoma que sigui capaç de monitoritzar tot aquest procés de transparència. El que necessito és que existeixi una comissió, o com se li vulgui dir, que sigui autònoma del poder polític i que pugui doncs, anar monitoritzant fins a quin punt les administracions públiques, els nostres governants, compleixen amb aquells principis, amb aquells objectius que s'han fixat a la llei de transparència. Si la llei de transparència diu que els consellers han de fer pública la seva agenda, necessitem que algú controli, que algú realment faci un seguiment de fins a quin punt això és així. També un mecanisme a partir del qual doncs, aquells funcionaris, aquells ciutadans que considerin doncs, que s'ha violat de forma sistemàtica aquesta llei de transparència puguin acudir per poder manifestar les seves queixes i poder doncs, iniciar aquest procés doncs, de frau a la llei. Aquí és quan existeixen més diferències entre els països. Només un terç dels països actualment, en les seves lleis de transparència, tenen uns sistemes de control que de forma efectiva permetin controlar
aquest compliment a la llei. En el cas de les comunitats autònomes, com us explica els experts en dret administratiu, les diferències són molt importants, no? I cap d'ells doncs, té una comissió realment independent. Per concloure, si vosaltres analitzéssiu aquestes més de 100 lleis que s'han aprovat fins a l'actualitat, com hem dit, nosaltres veuríem doncs, que s'han aprovat de forma majoritària a partir del segle XXI, però no només en el segle XXI. Molts dels països i de les democràcies avançades ja havien iniciat un procés de canvi abans d'aquest model. Les causes d'aquest canvi no les podem atribuir a un únic factor, no són només els partits polítics, no és només canvis en l'opinió pública, no és només les noves tecnologies, ni aquestes organitzacions internacionals, sinó la confluència de diferents factors. I sobretot la voluntat de transformar les coses. Nosaltres ara el que estem veient és una voluntat de transformar el funcionament de les administracions públiques, d'institucionalitzar un nou model, d'institucionalitzar unes noves regles del joc que de forma, o l'objectiu últim quin seria? Millorar la qualitat de la democràcia i garantir que el ciutadà s'implica de forma efectiva en aquest nou funcionament de les administracions públiques. La majoria de les lleis, com veieu en aquest gràfic, són lleis que regulen la transparència de forma moderada. Només hi ha uns pocs països, un altre cop els països escandinaus, que realment fan una aposta molt clara cap a la transparència en quant al qui, en quant al com, en quant al què, i establint mecanismes de control molt forts per garantir que això realment es pugui implementar de forma efectiva. Però per establir una mica de crítica i, si voleu, de debat, què necessitem perquè això funcioni? No? Tot això doncs, són, o sigui, les lleis de transparència en els seus preàmbuls, a tot el que diem, doncs, són una idea, podríem dir, molt positiva, no? Molt optimista. Doncs, potser hem tardat molt, no? En iniciar el canvi, en iniciar la transformació, en iniciar aquesta voluntat de disminuir la corrupció, de garantir una millora de la qualitat de la democràcia, de fer les coses millor, no? Vale, potser ho hem fet una mica tard, però ja ho hem iniciat, no? Ja hem iniciat aquesta transformació. Què ens falta? Quin és un ingredient molt important? Home, doncs que ens vulguem implicar, no? Necessitem ciutadans que realment vulguin accedir a aquesta informació, vulguin ser ciutadans informats, que vulguin fer un seguiment de les polítiques, que vulguin participar quan s'inicia un nou projecte de llei sobre educació, sobre sanitat o sobre afers que els poden afectar més directament o que simplement els preocupen com a ciutadans. I clar, aquí tenim doncs, dos visions contraposades. Jo us he posat aquí una cita de Victoria Camps que és realment negativa, perquè el que ens està dient doncs, que un dels factors que necessitem que canvi és que el ciutadà s'impliqui. I ara per ara, quan analitzem el ciutadà i el seu comportament, podríem dir que uns filòsofs polítics com Victoria Camps ens dirien que, home, que la majoria de nosaltres, com a mínim fins ara, no, hi ha una tendència cap a l'individualisme, cap a la no implicació, cap a la no empatia cap als problemes de l'altre. I això ho teniu doncs, en aquesta cita, que podríem dir doncs, és un missatge molt negatiu. Però, sens dubte, és una idea que hem de tenir en compte, perquè això funcioni, nosaltres ens hem de voler corresponsabilitzar. Perquè aquest canvi en les regles del joc, com hem dit al principi, no és un canvi unidireccional, no és només que ens donin la informació, és que el ciutadà reaccioni a aquesta informació, que el ciutadà realment doncs, l'analitzi i que vulgui implicar-se i corresponsabilitzar-se. Això, doncs, la idea és, ara hem obert la porta, hem obert la transformació, això ens afecta a tots, és una gran transformació, ja veurem cap al futur doncs, fins a quin punt això realment funciona. I moltes gràcies, jo deixo aquí, i si teniu doncs, qualsevol pregunta, doncs endavant.